Avui fem una recepta super senzilla i bastant ràpida de fer, com són aquestes truites de riu al forn, acompanyades de tomàquet, tàperes i olivada. El tomàquet, les tàperes i l'olivada van a part, com amb una mena de vinagreta, quan les truites ja s'hagin fet al forn. Comencem posant a coure al forn tal qual, així, sense res, amb una mica de sal per dins, potser aquestes truites, entre 15 i 18 minuts, a 190 graus. Hem escaldat un parell de tomàquets de pera, els hem tret la pell i les llavors, hem tallat a daus i ho hem amanit amb oli i sal. Després hem posat una cullerada de tàperes i una cullerada d'olivada, amb un xic de xili en pols, només com a exemple. En posaríem més, però per si de cas, només posem una miqueta perquè ho veieu. Ara això ho remenem bé i serà l'acompanyament de les truites. I aquí tenim la truita amb aquesta vinagreta de tomàquet especial emplatada. A sobre de la truita posem una mica de xili i l'oli amb olivada, i aquí el tomàquet barrejat amb l'olivada i les tàperes.